s'han vist, quin dia? Dijous, no? Darrer? Vam veure els companys Els companys, sí. dissabte. Dissabte s'han vist doncs, els companys, com s'appelle? Jordi. S'han vist en Jordi i ha fet recerques molt interessants sobre els morts de la retirada. I dins d'aquests morts s'han pogut veure que hi havia un munt de morts sense brillar. Tothom sap pas que aquí hi havia s'hem partit caminant del nord de la platja i s'hem arribat aquí i nos hem quedat sus de l'empresa del camp. L'entrada del camp era aquí, als pins que se veuen aquí. Doncs veieu la dimensió que tenia aquest camp. Hi havia 90.000 refugiats i doncs forçat, hi ha hagut un munt de morts i al cimenteri de Cebrià tenim, sembla censat, 37 morts únicament i s'hem vist que finalment un munt de gent d'aquí del camp han estat hospitalitzats a Perpinyà i són morts a Perpinyà i són enterrats al cimenteri de l'Oest i en d'altres cimetières. Doncs amb aquestes, aquí tenim pas, els arxius departamentals tenen pas documents. Si voleu, aquests documents aquí han estat pres pel Ministeri de l'Interior i han partit els alemanys, els han presos a París i ara podem trapar quelques elements amb un fons rus que estan ils sont en train de le rechercher en fait. Recerca i a parar que no voldran el donar. Doncs aquí a Sant Cebrià tenim pas massa rensenyaments i mirem de veure si podem veure si l'històric se pot un poc més Per la gent que perquè m'interessi aquí, el meu avi ha passat aquí i al 8 de febrer i ha començat a construir el camp perquè el camp d'Argelès era ple, tot simplement. Doncs el meu avi i el meu grand-oncle era refugiat, sí. I la meva mare, je sais pas qui t'a dit que quelqu'un était à 2 ans là, non? La meva mare ha passat aquí a 4 anys. Doncs ha passat aquí amb la seva mare i ha passat a Argelès i ha acabat a Ribes Altes. Doncs això m'interessa molt i estem en train de cercar tot això i si arribem a tenir quelcom un poc més consistent, mirarem de fer conferències i de parlar de tot això.